Entrar a la Casa Museu Joan Maragall és iniciar un viatge a finals del segle XIX. Ens endinsem en una residència típicament burgesa. Una sala noble on tradicionalment es rebien els convidats és la primera estança que visitem. El color carmesí de les cortines i la tapisseria ens parlen d'una època en què Joan Maragall es va convertir en un dels màxims representants del modernisme. Hi ha una anècdota sobre aquest retrat, que és com va començar la guerra i encara a la casa vivien la Clara Noble i els seus fills, doncs que es va presentar un escamot d'anarquistes i el cap dels anarquistes es va quedar parat i li va preguntar a la Clara que qui era aquest senyor i la Clara li va respondre que era el poeta i llavors el cap dels anarquistes els va dir a tota la seva colla que marxessin. En aquesta sala que la família anomenava el confessionari, el poeta Joan Maragall rebia molts escriptors i intel·lectuals de l'època. Ell no tancava mai les portes a ningú, llavors doncs, venien des de joves poetes com Josep Carner, que venien a demanar-li consell, o gent de la ciutat que el reclamaven per presentar un acte, per escriure un pròleg o un llibre, etc. Aquest és el menjador de la casa, que està igual que fa 100 anys. Aquí, en aquest menjador, hi feien molta vida. Aquí dinaven Joan Maragall i la Clara Noble amb les seves filles grans, perquè els petits menjaven a la cuina. Joan Maragall va viure en aquesta casa els darrers anys de la seva vida. Ara s'hi guarda el fons documental que la família va cedir a la Biblioteca de Catalunya amb nombrosos manuscrits, articles i cartes del poeta.